tranquil·litzar l'Ilos, que està a punt de lluitar. Què és això? Diners. Què? Diners! 615 milions. Euros, dòlars, marcs alemanys, pessetes... Bona nit, senyora. Inspector de policia Antonio Morales. Policia? Policia. Puc passar? M'agradaria parlar amb el senyor que ha entrat en aquesta casa. Enmig jo, me'l trec de sobre. Carles, no pots subornar un policia. Sí, jo també ho pensava. M'han demanat 1 milió, jo 240.000 duros, hem quedat aquí. Carles, no, un policia, sí. No, qui parla de delicte? Sóc el nou... sponsor de l'equip d'estupefaents. I bé, doncs, tenim molts indicis que ens fan creure que el seu marit és mort. El meu marit... Ara sí que ho hem perdut tot definitivament.